Reflexió. Punts d'observació. Tant vostè com jo, com qualsevol altre, som diferents punts d'observació d'un mateix ésser que s'observa a ell mateix des d'aquests punts diferents. Aquests punts d'observació es distingeixen els uns dels altres pel que observen des del punt concret que són, i entre les coses observades hi ha una certa memòria associada a un determinat cos. I així com aquest ésser té ara els punts d'observació d'ell mateix que som nosaltres i que observen certes coses, un cos i una memòria, també pot passar que es repeteixi dins l'ésser el mateix punt, cosa que vol dir que es repeteix l'observació de les mateixes certes coses, del mateix cos i de la mateixa memòria.